I el tenis taula pren ara el protagonisme aquí al programa de l'esport. Avui ens acompanyen l'Àngel Carrión i l'Àlex Bocanegra del Club de Tenis Taula de Badalona. Molt bona nit. Bona nit. Molt bona nit. Bona nit. També ens acompanya, evidentment, en Ferran Vinaixa. Ferran, molt bona nit. Bona nit. Parlarem amb els nostres convidats, parlarem de moltes coses, però primer de tot hem de parlar d'aquest Open obert d'aficionats que es va celebrar aquest cap de setmana. Ferran. 12a edició d'aquest Open del Tenis Taula Badalona és per aficionats i tot i que sembli un torneig molt lúdic, no ho és tant, està força organitzat perquè realment s'hi presenten jugadors de totes les categories, de totes les edats, però fan un circuit, o sigui, no és una cosa puntual aquí a Badalona, sinó que durant l'any van jugant diferents partits, fins i tot hi ha una espècie de grans slams cada 3 mesos de cara a poder pujar de categoria, podríem dir, no? Cada jugador té un número d'estrelles i això marca qui juga contra qui. Per tant, un fi de festa, podríem dir, no ha acabat la temporada del tot, Toni, però sí que ja comença a haver-hi aquests tornejos de cara ja a anar captant gent també pel món del tenis taula. Anem veient les imatges d'aquest torneig que es va produir aquest cap de setmana i, Àngel, el primer que et diríem és un torneig d'aficionats. Per què? Per què es celebra un torneig d'aficionats? O sigui, quin sentit té? Més social? Més realment es veuen jugadors que puguin acabar jugant o no? Com va això? Sí, aviam, aquest tipus de tornejos sempre s'han anat fent en els darrers anys perquè és una manera de fer que la gent del carrer, que juga a casa, que juga amb la família, a les taules que hi ha al carrer, d'alguna manera puguin passar a un altre nivell. Llavors juguin en un entorn diferent, on tinguin unes taules millors, una il·luminació millor, puguin jugar amb gent diferent i d'alguna manera es vagin introduint i vagin agafant una miqueta el gustillo a jugar a aquest esport. Àlex, realment, de la gent que es veu que venen aquí aficionats, no? La gent que ens deia ara, Àngel, que juguen a casa, hi ha jugadors que dius, ostres, aquest podria arribar a competir de forma federada. Sí, clar, evidentment. Justament jo fa 4 anys vaig arribar d'aquesta manera al Club Tenis Taula Badalona. Em vaig apuntar a un Open d'aquests i vaig parlar amb el Marc i vaig acabar jugant, apuntant-me al club per això, a aquest Open, si no, no estaria jugant al club. Mira que bé que li van al club, no?, que crea aquest Open. Aquestes són les opinions dels convidats que tenim aquí, però en tenim més, evidentment, d'aquest Open. Amb això del ping-pong per a tothom hi ha una sèrie d'estrelles que li donen categories i a mesura que vas participant en aquestes competicions vas aconseguint estrelles a mesura que vas guanyant partits o que vas participant. I aleshores hi ha des de 5 estrelles, o sigui, fins a una, que en aquest cas soc jo. I bueno, més que res per divertir-se en el tema del ping-pong i que tothom hi agafi ganes. Jo he començat amb aquest nivell, sobretot és molt bàsic, per el que estic veient, i després ja a partir de 2, 3 i 5 estrelles que són més competitius i fa molt de temps que estan amb aquest tipus de competició i ja se'ls nota, o sigui, es nota més experiència. Yo llevo como unos 5 o 6 años jugando y cada fin de semana te puede tocar Club Hospitalet, Club Badalona, la Federación Catalana de Tenis de Mesa en Sarriá, en Sabadell, en Tarrasa. Esto va, bueno, a través de la web lo vas mirando y vas viendo en qué club toca y vas a jugar por libre y puntuando. Más la gente nueva que también se va incorporando, que le va gustando y se va incorporando, pero casi siempre jugando y también en tu categoría. Es decir, como te he dicho, de 1 a 5 estrellas. Ahora yo estoy en la categoría de 5 estrellas, me he tirado en la categoría de 4 estrellas 3 años, es decir, no es fácil subir. Y bueno, cada uno juega en su categoría, con lo cual no hay tampoco desequilibrios tampoco, no juega uno con uno de 5 estrellas. Anem a parlar ara, després aparquem aquesta part més lúdica de moment i anem a parlar de la competició pròpiament i sobretot d'aquest primer equip del Club de Tenis Taula de Badalona, que tant hem parlat durant aquesta temporada, perquè ha signat una campanya excepcional i on el somni de l'ascens s'ha acabat a la darrera etapa, perquè ha sigut realment, Àngel, a la darrera etapa. Recordem que el Club de Tenis Taula, el primer equip, juga, a la primera divisió, la categoria de bronze estatal, i estava per aquest ascens a la categoria de plata. Àngel, què ha faltat al final per aconseguir aquest ascens? Doncs realment ha faltat res, ha faltat aquell punt de sort en els darrers sortejos, perquè en
en la fase d'ascens, cada partit es sortejava el teu rival. Llavors, tenim un 50% que ens toqués un equip de Madrid o un equip català, que és el Falcons de Sabadell, i l'equip de Madrid era bastant assequible. Si haguéssim hagut de jugar contra ells, segurament els haguéssim guanyat i haguéssim pogut pujar. I per contra ens va tocar contra el Falcons i tenir un equip molt, molt bo, un equip bo de Divisió Honor, vull dir, era pràcticament impossible guanyar, ens vam quedar a les portes. Tot i així, la valoració que es fa, perquè a vegades, clar, dius, no, és molt positiu haver arribat a lluitar per l'ascens, ja, però igual l'objectiu era acabar pujant, per tant, la valoració final no és positiva. Des del Club de Tenis Taula, com valoreu la temporada d'aquest primer equip? Ha sigut una temporada molt bona, molt bona. En un principi l'objectiu era mantenir-nos, estar allà, no patir, ¿vale? I a poc hem anat veient que podíem anar pujant, de posicions, i al final ens hem vist que anàvem a la fase, que podíem quedar tercers i podíem anar a la fase. Clar, era algo nou per nosaltres i algo inesperat. Molt bo, la veritat que ha sigut un any molt bo. Un dels artífecs d'aquest any tan bo ha estat, sobretot, Ferran, n'hem parlat sovint, però recalcarem una altra vegada, és Pere Navarro. Sí, realment un jugador que ja ens n'havíem parlat en anys anteriors, que estava en categories molt elevades, que aquest any, com han fet altres anteriorment, com Nolis, per exemple, que tornen al club per intentar posar el seu gra de sorra a aquest equip, i ho va fer en una temporada molt important i on Pere Navarro ha sigut decisiu. També és veritat que ell juga també a França, i el fet que jugués a França, en moltes jornades, l'Àngel i companyia s'han tingut que espavilar perquè en Pere no hi era i els partits s'havien de seguir guanyant. Tot i així ho han fet, evidentment. L'Àngel Carrion, doncs, que comparteix aquest primer equip amb en Pere. Àngel, no sé si és adaptar-se a un jugador de tan alt nivell que alguns partits es baixen, no sé si és molt fàcil o no, no sé si és crear realment una dependència i quan falla ell es nota molt. Bé, realment pot semblar-ho, però no ha estat del tot, O sigui, hem tingut un equip bastant equilibrat. Sí que és veritat que el Pere, el seu nivell està molt per sobre i són 2 punts pràcticament assegurats. Però per contra també, a ser equilibrats, si un fallava l'altre podia puntuar i d'aquesta manera, al final, amb els ànims i jugant entre nosaltres, hem aconseguit guanyar molts partits sense ell. Clar que és veritat que si el tens allà és un seguro de vida i són 2 punts que has de fer, però també pot ser contraproduent perquè pots confiar-te, pots confiar-te en que ell puntuï i pensar, en un partidet o 2, com a molt, si anem al doble, segurament ho traiem, i hem perdut algun partit on ha jugat en Pere. L'Àlex Bocanegra no juga en el primer equip, però sí que juga en el segon i, a més, és entrenador del Club de Tenis Taula de Badalona, de la part de la formació. A més, un altre dels equips, i per això ara introduïm, perquè una altra de les sorpreses, diguem-ho així, en aquest primer equip aquest any ha sigut l'Adrià Fernández, que és un dels joves que ha sortit de la formació del club. I, Àlex, què té d'especial l'Adrià, per poder fer-se un lloc en un equip, com ara ens deia l'Àngel, tan potent, un equip que ha aconseguit coses tan grans? Què té d'especial? Bueno, jo crec que el de l'Adrià ja és una mica el talent. Vull dir, és un noi que quan va arribar al club, el Marc el va pujar a poc, i bueno, va veure que tenia talent, va explotar-lo i gràcies a això ha pogut entrar al CAR. A més és el que dèiem, està al CAR de Sant Cugat també. Quina confiança dona al club tenir un jugador, o saber que s'ha format un jugador que ha acabat fins i tot a l'elit, o que està a camí de l'elit en el CAR de Sant Cugat? Bueno, és una motivació pels nanos que venen per darrere. I, bueno, clar, els nanos quan veuen que un noi del club ha arribat al centre del rendiment, diuen, hòstia, per què no puc arribar jo també? I és una motivació pels nanos. Era complicat també combinar, Àngel, tu estàs una mica com el mi, però combinar amb Pere Navarro, la veterania, el saber fer amb la joventut d'Adrià, o per contra és una cosa que es retroalimenta? No ha sigut gens difícil, no ha sigut gens difícil perquè, a més, pensa que ens coneixem tots molt. El Pere entrena molt amb l'Adrià, entrena bastant, el coneix des de fa anys. Tots ens coneixem, excepte el Jordi, que ha sigut la novetat d'aquest any, tots ens coneixem. Llavors, és bo, perquè l'Adrià sempre ha estat acostumat a tenir algú millor, que l'ha estat ajudant, que li ha anat dirigint una miqueta, i aquest paper l'ha fet en Pere bastant en els equips, amb les seves recomanacions, amb saber-lo guiar una miqueta per aconseguir treure partits. Llavors ha sigut bastant fàcil.
Anem a parlar ara pròpiament de planter, el màxim exponent és el que estem dient, l'Adrià. L'Àlex treballa molt de prop amb tot el planter. Àlex, què s'està fent tan bé ara mateix dintre el Club de Tenis Taula de Badalona per arribar a treure jugadors que poden jugar i poden jugar en condicions en el primer equip d'aquesta manera, no? Què s'està fent també amb el planter? Bueno, sobretot treballar pas a pas, que és l'important, no anar molt ràpid perquè si no els nanos es cremen i que els agradi, sobretot, enganxar-los a l'esport, perquè si no els enganxem és més complicat i per això anem a poc, sobretot, i pas a pas, com he dit. Tot i que els jugadors deixin de ser part de la política de formació, que ja passin a ser del primer equip, segueixen vinculats al club? Sí, clar. Per exemple, l'Adrià, quan surt del CAR els divendres, ve una estona al club a entrenar amb els nanos, per explicar-los coses també de què fa allà i bueno, ajudar-los i jugar partides amb ells a vegades per veure que al nivell al que poden arribar en algun moment. Per tant, és important, suposo que un jugador del primer equip no us acabeu de desvincular del tot, no?, del planter. Exacte, sí, és el millor. Sí. No, és bo perquè si tens un jugador que està fora, que no s'implica una miqueta, d'alguna manera és com un fitxatge. Això s'ha vist molt en els equips, que es fitxen figures, jugadors molt bons que són estrangers, i l'únic que fan és anar als partits a jugar, a fer els seus puntets i cap a casa. Llavors, no és el que volem, I l'Adrià ho fa molt bé, això. Déu-n'hi-do. I a més, Ferran, també estem parlant de l'Adrià, estem parlant del planter, però a més comencen a arribar també medalles i reconeixements en el tenis taula femení, en l'apartat femení, cosa que fins ara no havia passat. Exacte, hem anat veient que tot el planter, en general, gairebé totes les categories, ara hi ha molts campionats de Catalunya i setmana rere setmana van aconseguir medalles i el que va cridar una mica l'atenció van ser les medalles que van aconseguir Esparreguera, tant la Mariona Bax com la Marina Bueno, dos noies joves de categories inferiors que van fer uns bons tornejos i van aconseguir les medalles primer per elles mateixes, però sobretot eren ens vam donar compte, no?, les primeres medalles femenines del club. Per tant, ja ho vam comentar en l'Open Benjamí, que va passar fa uns mesos, que al quadre femení cada cop hi havia més presència i això és destacable en aquest esport perquè costa molt enganxar també a les nenes joves i és una bona senyal que es aconsegueixin aquestes primeres medalles també, com dèiem, per donar exemple a la resta del club, no?, que les noies al tenis taula també tenen un espai i que poden arribar ben lluny. Per equips vam quedar terceres, individuals vaig quedar vuitens, la meva companya va quedar segona i per dobles vam quedar segones també. Àlex, ara ens les mirau i s'us dibuixava els dos un somriure. Important també que rebin aquest reconeixement, aquestes jugadores? Clar, sí, molt important. Són les primeres noies que tenim que aconsegueixen medalles i treballem sobretot bastant amb elles. I sí, és molt important i molt contents amb elles. Això, heu vist que hagi cridat també l'atenció de més nenes? És a dir, que el fet de trobar-se que hi ha resultats competitius crida més a l'afició, o no? Bueno, sí, van preguntant. Nenes van venint amb els pares i van preguntant i proven a vegades i no s'acaben d'enganxar, però venen més nenes, sí, ara últimament, i bueno, a veure si enganxem alguna més també perquè s'apunti. L'Àlex deia, més entrenador, també és jugador del segon equip. Un segon equip que hi ha una figura, un personatge que ja n'hem parlat a bastament, que és l'Alberto Seoane, que està classificat o participarà en els Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro. Àlex, això de compartir equip amb un esportista olímpic fa por o no? Bueno, sí, una mica. Sí, és un company excepcional, vull dir, hem passat una temporada molt bona, hem salvat l'equip, que era l'objectiu, i sí, amb l'Alberto, perfecte. I l'altre és, dèiem, ens deia ara, tenim l'equip B, no? Aquest equip B amb un jugador com el Seoane, teniu contacte també amb el B, igual que estem amb les categories de formació, amb l'Alberto Seoane i amb l'equip B, també hi teniu contacte al primer equip? I tant. Sí, a vegades coincidim inclús, ells venen a veure'ns, nosaltres també, si no hem de jugar alhora. A vegades juguem a la sala, tot i que no tenim molt d'espai, juguem a l'hora i ens podem animar entre nosaltres. I sí, entrenem entre nosaltres, a veure, l'Alberto i l'Adrià no, perquè estan al CAR, tant un com l'altre, però entre nosaltres sempre estem junts i inclús hem col·laborat amb ells, o sigui, hem pogut jugar a segona als primers partits, una miqueta per fer un cop de mà i llavors sempre
el que dic, sempre tenim contacte entre nosaltres. Vale, i ara, ja per acabar el tema del tenis taula, el primer que se'ns planteja és si aquest any l'objectiu era la permanència i pràcticament s'aconsegueix l'ascens del primer equip, l'any que ve l'objectiu ha de canviar? L'any que ve us plantegeu de sortir dient, val, la permanència ja sabem que la podem aconseguir, anem a per cotes més altes? Ens agradaria molt, la veritat, però encara no sabem res. Tot dependrà de qui pugui jugar, de què passi amb els sponsors, que això és importantíssim i és un problema en el tenis taula, els sponsors. Al final són els calés. I tant, ens encantaria pujar, clar que sí, però farem el que puguem. Si no podem assumir-ho, haurem d'anar a la permanència i el que hi ha. Tio, que topi. És el que hi ha. Àngel, moltíssimes gràcies De res. per acompanyar-nos. Àlex, moltes gràcies també, moltes felicitats per la feina que feu amb els més menuts. Nosaltres aparquem un moment al tenis taula, no els deixem marxar perquè ens queden un parell de punts del poliesportiu, Ferran, i un d'ells és Mireia Belmonte, tot i que no va estar aquí a Barcelona competint, sí que toca parlar-ne. Sí, ara veiem imatges d'aquest l'Internacional Ciutat de Barcelona de natació, un clàssic per Mireia Belmonte, però que aquest any estava absent. En el seu lloc estava Katinka Hosszu, veieu aquí les imatges, que gairebé aconsegueix un rècord d'Europa en els 400 metres lliures, i mentrestant Belmonte estava a Setúbal, al Portugal, intentant aconseguir l'última mínima pels Jocs Olímpics, que eren els 10 quilòmetres en aigües obertes. Havia de quedar entre les 15 primeres, o ser la primera espanyola, no va poder ser, va ser 28ena, i en 14a posició va quedar Erika Villéziga, que només per haver quedat 14 i ser la primera espanyola, això ja fa que sigui la representant de la selecció espanyola en aquestes aigües obertes del Rio. Per tant, mala sort per Belmonte, no ha pogut ser aquesta vegada, tot i així, Toni, 5 proves que nedarà en piscina als Jocs Olímpics, per tant, estarà ocupada i no crec que gaire preocupada ja per no poder estar en aquestes aigües obertes. Déu-n'hi-do, també. Ara parlàvem de la Mireia Belmonte, dèiem que estarà ocupada, però a més, canviem de tema i ens anem a parlar perquè aquest cap de setmana que ve, Ferran, Déu-n'hi-do la cita que tenim també de futbol americà, lluny de Badalona, això sí, però Déu-n'hi-do la cita. Sí, realment, les dues últimes finals s'han jugat contra la València Firebirds aquí a la ciutat. Ens hem d'anar dissabte a Calatayud, on el rival serà el mateix, els València Firebirds, però a partir de les 8 del vespre a la ciutat esportiva de Calatayud es jugarà aquesta tercera final consecutiva entre tots dos equips. Recorda, Toni, de moment, una per cadascú, 50-50. El 2014 el títol va ser pels Dracs, el 2015 i actual campió són els Firebirds. A veure què passa en aquest 2016, qui s'endú aquest títol de Lliga Nacional. Molt bé, doncs amb els Dracs nosaltres acabem el programa d'avui. Ferran, que vagi molt bé, molt bona nit. Bona nit. A l'Àlex i a l'Àngel ja ens hem acomiadat abans, ara sí que ja acabem. Que vagi molt bé, felicitats per tot i a veure l'any que ve que ens depara. Nosaltres sí que sabrem que la setmana que ve sabrem moltes coses. Futbol americà, sabrem el Sigul, intentarem desgranar ja més informació al voltant del joventut. Per tant, la setmana que ve ens tornem a trobar aquí. Fins llavors.